Benvinguts a Connecta Lleida Pirineus. Des del nostre espai avui coneixerem a Charles Smith, una persona molt important en la construcció de les centrals hidroelèctriques del Pallars. També us parlarem d'un projecte d'estudiants i començarem amb un problema que ens preocupa, com és la sequera. Avui, a milers d'hectàrees de les Terres de Ponent, ha començat la campanya de rec dels canals d'Urgell, una temporada marcada per la sequera. En uns minuts us en donem més detalls al Connecta Lleida Pirineus. La construcció de les centrals hidroelèctriques durant el segle XX va portar al Pallars professionals d'altres llocs d'Europa, com aquest home, Charles Smith, un enginyer anglès que es va establir a Tremp de per vida i que va deixar-hi un record singular i una empremta a tota la zona. Avui ens endinsarem en la seva figura, en la presentació d'aquest llibre i d'una exposició que es fa aquí a l'Arxiu Comarcal del Pallars Jussà. Elaborar un videojoc entre alumnes italians i lleidatans. Aquest és l'objectiu d'un projecte de col·laboració promogut per l'Institut Caparrell, amb el que els alumnes aprenen les diverses disciplines del joc, com la programació o el disseny. Tot seguit ho descobrim al Connecta Lleida Pirineus. Ja coneixeu els temes que parlarem avui i començarem parlant, com dèiem, dels regants del canal d'Urgell, que comencen una campanya de rec, les més complicades a causa de la sequera, amb una restricció del 40% dels agricultors dels canals d'Urgell que s'afronten a una temporada plena d'incerteses, però amb l'esperança que les pluges de la primavera garanteixin la producció. Aquest matí l'Oriol i el Nil han visitat els primers camps regats per conèixer la situació dels agricultors i ens ho expliquen tot seguit. La campanya la plantegem que ara primer estan donant prioritat a el que és sembrat d'hivern, que és els ordis i el blat, i llavors quan faran el tomb general se podrà regar tot tipus de plantació. Però la previsió i el que aconsellen és plantar pipa pel tema de que la pipa amb 2-3 recs passi. I el tema està en que el panís necessita de 8 a 10 recs. S'allargaran molt els torns, també, no regarà cada 15 dies, que es poden arribar a allargar fins a 21 dies, i clar, això els cultius ho notaran. Comencem amb el cereal d'hivern i anirem fent sobre la marxa a veure com se desenvolupa el torn de rec, si plou o no plou, i llavors començaríem el segon turno general baixant ja cereal d'hivern, alfalsos i arbres, amb la dotació d'aigua que ens donin la casa canal. Nosaltres aquí estem una mica en mans del temps també, no sabem ben bé encara com podem distribuir els turnos amb els dies, perquè no sabem la quantitat d'aigua que ens donaran més o menys. Clar, és un any molt atípic, inclús nosaltres no sabem quin tipus de restriccions ens marcaran per informar el pagès, i vull dir que no sabem com anirà la campanya. Inclús te diria que no sabem quan ens tallaran l'aigua. La previsió és a mig juny. Clar, hem de buscar un cultiu que ens vagi a la mida, també, de poder collir alguna cosa. L'alfals no farà tots els recs que tocaria, els fruiters tampoc. Panís s'estan plantejant de pràcticament no fer-n'hi perquè no es pot regar amb la normalitat que tocaria. Llavors, clar, s'ha de modificar bastant tota l'estratègia de cultius. És una mica, la gent van sobre la marxa, el temps dirà si plou, què fem, com ho fem. Depèn de si plou a primer de maig, a final de maig, a finals d'abril, no ho sabem. Anem una mica sobre la marxa, no podem fer massa coses perquè no tenim aigua. El 2008 vam començar campanya amb unes reserves molt més baixes. Estàvem a meitat de reserves que les que tenim ara. I clar, a mitjans d'abril va començar a ploure i resulta que al mes de juny ja teníem els embassaments plens. Clar, això és una situació que tampoc no és esperable. El que sí que podria passar és que la primavera fos més plujosa del normal i la campanya la poguéssim allargar. La incertesa per part meva és a tot arreu, perquè inclús ells no saben ni com anirà la campanya. I si no plou a dalt, el problema està en que estem empeçant la campanya al 13% del pantano, quan l'any passat estàvem sortint al 50%. Tot és una roda, penseu que tot és una roda. Si no es fa ensilat, les vaques pues, no podran menjar. Vull dir, la previsió és molt dolenta aquest any, molt dolenta.
per arribar al punt de plegar, no, però que deixo de guanyar els que realment tenen la renta l'any que viuen de la terra, deixaran de guanyar, evidentment, perquè si fan panis és l'exemple que t'he ficat abans. Si tu pots fer sobre el teu criteri, o sigui, ningú t'obligarà que facis pipa, però si tu fas panís, el que et pot passar és que et tallen l'aigua i se't crema tot el panís i arribes a perdre tota la collita. Clar, llavors això econòmicament al pagès li afecta, el que realment viu de la renta de l'agricultura. A mig llarg termini, doncs, el que nosaltres esperem és que el govern doncs, afronti la modernització del regadiu com una prioritat per a la gestió de l'aigua i per a l'adaptació al canvi climàtic. Amb la modernització està clar que la cosa te donarien uns metres cúbics per hectàrea que et toquen i a partir d'aquí tu te'l gestionaries molt bé. Ara no, ara hem de tirar una aigua canal avall que és molt difícil de controlar el mil·límetre i de calcular els metres cúbics que gasta cada agricultor. Llavors això, clar, ens fa que no puguem arribar al final ben bé com tocaria. Si tinguéssim la modernització, els que tenen fruiters tindrien la cosa bastant salvada, perquè sabrien fins on tindrien l'aigua, el seu embalsament, fins quasi bé a final. La propera sequera volem que la modernització del canal d'Urgell estigui completada i tinguem una eina fonamental per lluitar i adaptar-nos amb aquestes sequeres que cada cop vindran més sovint. Els nostres regants, els nostres pagesos, jo entenc que dintre de la nostra societat són els més resilients, perquè s'adapten i s'han hagut d'adaptar i s'hauran d'adaptar a moltes crisis, no? Llavors, això és un, diguéssim, una dificultat més dintre de la seva gestió. Ells s'han adaptat perquè intenten poder fer una collita en guany i l'any que ve que puguin continuar fent de pagès. Un tema que ens preocupa moltíssim i esperem ja l'arribada de les pluges, a veure si són aviat. Nosaltres el que fem ara, com cada dia a aquesta hora, és connectar amb els serveis informatius de Lleida Televisió. Eva Cortijo ens farà un avanç de les notícies més destacades. Eva, bona tarda. Salutacions. Avui estem molt pendents de l'inici de la campanya de reg al canal d'Urgell. Explicarem com es presenta i fins quan preveuen que hi hagi aigua si no plou. També anirem a Cervera a veure la primera representació de la passió d'enguany i en esports parlarem de Finals Four. El Finques Prats en Lleida demanarà organitzar la de la Europe Cup a la capital del Segrià. Els lleidatans s'han classificat després d'eliminar el Bassano. També se la juga el Vila-sana. En el seu cas, el partit d'anar dels quarts el juga dissabte a casa i contra el Manlleu. Gràcies, Eva. Parlem ara d'història i en concret de la història d'un personatge que va tenir una influència destacada en el desenvolupament del Pallars. Es tracta de Charles Smith, un enginyer anglès que va arribar a Catalunya amb 20 anys per treballar en la construcció de les centrals hidroelèctriques i ja no es va desvincular mai del territori. En aquest moment s'està presentant a Tremp un treball i una exposició sobre la seva figura i allà hi tenim l'Eva i en Jofre. Jofre, a més, amb nova imatge, ja més primaveral que mai. Bona tarda. Hola, bona tarda, Marivici. Ja tocava una mica. Som aquí, s'acaba d'acabar justament aquest acte, aquesta presentació d'aquesta recerca i aquesta exposició que es podrà veure aquí a l'Arxiu Comarcal del Pallars Jussà. I tenim aquí nosaltres l'autor d'aquesta recerca, el Jordi Solà. Hola, bona tarda, Jordi. Bona tarda. Jordi, explica'ns una recerca de més d'un any que situa exactament la figura d'aquest personatge, no? Qui va ser Charles Smith? Bé, Charles Smith és un personatge, com bé dius, és un enginyer anglès, britànic, que va venir a treballar a Catalunya el 1913 i va treballar a les tres grans centrals que va construir la canadenca amb origen, no? Que són Seròs. Ell va treballar-hi del 1913 a 1914, va treballar després a Camarasa, ja com a director de la central, entre el 20 fins al 36, fins que comença la Guerra Civil, i després va venir a Tremp com el que en diuen superintendent de les divisions centrals nord que abasta totes les centrals del Pirineu. I aquí es va quedar a Tremp i era un enginyer no convencional, podríem dir. Per què?
tots els enginyers aquests que van venir el 13, per dir alguna cosa, 12-13, inclús Pearson, com a promotor, són gent especial, gent que venien ja del Canal de Panamà, de treballar a Mèxic, de treballar al Brasil, eren gent que tenia una certa, diguem, un cert esperit aventurer, i clar, ells arriben aquí simplement com a enginyers, la seva idea és ser enginyer i anar a treballar justament allà on tenen feina. Si estan dintre una organització com la de Pearson, que tenia ramificacions a tot el món, doncs ells van treballant, com deia, en diferents països i arriben aquí com un país més. I clar, era una persona que va acabar sent molt coneguda, no?, a la comarca. Com és això, una mica? Quin vincle va arribar a establir amb la gent? Ell va arribar aquí després de... a Tremp, després de molts anys de treballar, ja dic, a Serós i a Camarasa. Camarasa són 15 anys de la seva vida, molt importants, però un cop acaba la Guerra Civil, ell havia tornat pel bando franquista, diguem, a treballar com a director de la central una altra vegada i torna aquí és nomenat superintendent, com dèiem, de les centrals aquestes i s'instal·la aquests anys a Tremp, tota la resta de la seva vida. Aquí va mantenir la família, aquí va viure diferents vicissituds, totes elles molt importants, un part de la seva vida, evidentment. Gràcies, Jordi, per comentar-vos-ho. I ara, de fet, anirem una mica a aprofundir en aquests detalls amb una persona que ho coneix bé. Doncs, com vèiem, amb aquesta recerca que s'ha pogut fer també amb documentació portada per la neta d'aquest enginyer, que també era present aquí i que, de fet, viu aquí a Tremp. Tenim aquí el Miquel Àngel. Miquel Àngel, bona tarda. Bona tarda. Comenta'ns una miqueta, quin vincle teníeu amb el Charles Smith? Amb el Charles Smith, a part de pujar i a treballar a casa seva, doncs hi havia un vincle d'amistat. D'amistat, perquè hi havia... Pues no sé, la meva dona pujava a posar-los les injeccions i, bueno, en fi, vull dir, una amistat bona. I jo, a part, l'electricista d'aquella casa. Electricista i, a més, treballàveu a la central, fèieu aquesta doble funció. Sí, bueno, però aleshores anàvem a treballar per totes les cases, no pas a la del senyor Smith, sinó a totes. Sí. I aquesta casa del senyor Smith, com era? Perquè dèieu que era com un museu, no? Sí. Què tenia? Pues, només entraves al hall, hi havia un hall com tot això. Hi havia una escalinata de fusta, corbada, que pujava a dalt, que era una passada. I a dalt hi havia, doncs, segons quines habitacions. Hi havia unes habitacions, el planxador de les... una habitació que només era cap a la planxa. Vull dir, hi havia les habitacions de les minyones. Era un luxe que contrastava molt una mica amb la majoria de les cases. Hi havia dos cuineres i dos camareres. I dir que no... Les camareres, la una, no entrava al menjador. Hi havia un torn de fusta que es comunicava de la cuina al menjador. I escolteu, avancem una mica cap allà també per explicar alguna anècdota. Concretament, aquell bastó que tenim allà, no? Perquè sí. Era un bastó que l'heu acabat tenint vos. Sí. La... Això? Pues aquest bastó era el bastó que portava sempre el senyor Smith, quan es va quedar sec. I aquella frase que ha dit el Jordi Solà és tot bé en funció de la gent que ell va fer molts favors i no els hi van tornar. Els homes va conèixer i sense veure-hi va veure qui era l'un i qui era l'altre. Per tant, en aquest moment ell va tenir una mica... Després d'il·luminar una mica sí, tota la comarca, sí, sí. Ell també va tenir aquell moment més personal. Fill, sempre li prenia el bastó i al final molt va donar. I escolteu, per acabar, el moment d'una mica, el seu final, una mica, els últims dies, també els vau viure de molt a prop. Massa a prop i tot, perquè estàvem nosaltres sopant a casa seva i és quan va morir aquella nit i el van vestir la meva dona i jo. Una miqueta, veure tot això aquí exposat, què us trasllada, quin sentiment us transporta? Pues molts anys, home, jo ja sóc gran, vull dir que els orens, tot això són uns records. Jo hi vaig treballar quasi 50 anys amb aquesta empresa. Vull dir que... Una mica també és un petit homenatge, no?, a tot això, el que va significar. Sí, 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 sí. Jo, per mi, aquest home, bueno, va ser un tros de... Podies parlar molt ben ell, t'escoltava, i després, en funció de lo que veia, podia fer o no podia fer, perquè, clar, tothom demanava mal menys, però...
noi. Tot i la importància, també hi havia aquesta proximitat. Doncs gràcies, Miquel Àngel, també per traslladar-nos aquesta experiència tan personal. I ja ho veiem, aquesta gran història d'aquest home, i també la petita, aquestes petites històries que ens comentava el Miquel Àngel, estan una mica recollides en aquesta exposició que es pot veure aquí i que al final també és una manera de resseguir tota aquesta història hidroelèctrica del Pallars. Que interessant, i a més una història que tampoc es va tan llunyana. Gràcies, Jofre, per portar-nos-la, sobretot per presentar-nos al Charles Smith, que també va ser una figura molt interessant a tot el Pallars amb les centrals hidroelèctriques. Gràcies. Com cada dia a aquesta hora anem a la proposta cultural. Avui ens la fa la Montse Sant Juan. Hola de nou. Avui us vull parlar d'un llibre del gènere fantàstic. És un llibre que és dels meus favorits. És un gènere que jo vaig llegir molt durant la meva etapa, sobretot a la infantesa, i que em va reportar moltes tardes d'alegria. Aquest llibre es diu L'equació Dante i és de la Jane Jensen. És un llibre que tracta sobre unes persones i sobretot un nom que surt a la Torà i que uns investigadors acaben tota la trama i tota l'aventura en un clar d'un bosc d'Auschwitz. I d'aquí això els hi portarà uns mons dels quals, evidentment, ja no us parlaré perquè els haureu de descobrir amb aquesta lectura. I si pel que sigui també voleu llegir algo una mica més proper, us recomanaria 3 minutos de color, de Pérez Cervantes. Un llibre fantàstic que tracta sobre les experiències cercanes a la mort. Un llibre que jo us recomano i que potser un dia farem un monogràfic. Però d'entrada per avui, recordeu, L'equació Dante, de Jane Jensen. Bona lectura. Gràcies. Com podeu comprovar, no era la Montse Sant Juan, sinó Rafa Melero qui ens feia aquesta proposta, i a més, avui doble. Anem ara a parlar d'un videojoc que està fet entre alumnes de Lleida i també de la ciutat de Verona, Itàlia. Aquest és un objectiu d'un projecte de col·laboració entre l'Institut Caparrella que consta d'una estada de 15 dies dels alumnes italians on s'engloben diferents disciplines com el disseny de mons, la programació o els diàlegs, i que vol posar en comú punts de vista i manera de treballar diferents. És un món que han globalitzat i que el món del videojoc s'aproxima, i la idea de treballar colze a colze, com amb altres cultures, coneixen altres maneres de fer. Ens ho explica ara mateix la Judit, perquè ens explicarà més a més com va sorgir aquesta idea de col·laborar amb la ciutat de Verona i d'una manera molt especial. Judit, bona tarda. Molt bona tarda, Mareví. Doncs tot va començar durant el confinament, quan l'Institut de la Caparrella va començar a fer alguns projectes de forma virtual amb el centre Estimatini, situat a Verona, a Itàlia. Després, un any després, mira, entrem a la classe, si et sembla, i tenim prop d'una vintena d'alumnes italians i lleidatans aquí treballant de forma conjunta per elaborar un videojoc. Un videojoc que no és gaire convencional. En parlem amb el Tano. Molt bona tarda. Bona tarda. A veure, de què es tracta el videojoc? Explica'ns. Generalment el videojoc que estem fent ara va d'una aventura que viu un mono per recuperar els plàtans que li han robat. Llavors és un joc curtet que va d'interactuar i d'un minijoc que és de tirar caca dels monos. I quines són les fases de creació d'aquest videojoc per a que ho entenguem? Com que són unes 14 persones, s'hem distribuït en 3 sectors: els personatges, els fons i els objectes. Llavors hem ficat la gent que més volia fer les coses a cada apartat. És a dir, la gent de disseny de personatges ha pensat en els monos que utilitzarem, a més que parlaran. La gent dels fons ha pensat en els fons tant com el mapa, com a les escenes que farem. I la gent de disseny d'objectes ha aportat idees i han fet els plàtans, les pedres, els arbres i tot. En general ens hem distribuït per a que tots puguin treballar còmodes i veure que controlen. Aquesta és la vostra organització dins de l'àrea d'arts gràfiques, del disseny, però també a nivell de l'escola, de l'institut. Ha hagut també els altres cicles i han col·laborat, perquè hi ha diverses disciplines en un videojoc, hi ha infinitat. Clar, òbviament no solament la fase de disseny, també tenim la de programació i la d'àudio. La de programació l'està fent un altre cicle, que seria el d'informàtica, i la d'àudio l'està fent el d'imatge i so, si no m'equivoco.
però això, que ens hem distribuït perquè cadascú pugui fer el més còmode possible. I tant, expliquem també què és el més complicat de l'estada també amb els companys italians, què és el que us ha costat més de fer dins aquest videojoc. Segurament el més complicat va ser l'inici, perquè òbviament pues, som gent que no ens coneixem entre nosaltres, ens costa distribuir-nos i per si de cas pues, parlem idiomes diferents, però qual ha de ser tot en anglès. Però ho vam poder solventar bastant fàcil, aportant cadascú les idees que volíem fer. Amb un croquis de 3 o 4 idees principals, vam fer la votació per veure el tema que més ens agradava i després vam, a partir d'allí vam començar a elaborar i a pensar la idea. Llavors, la part més difícil, que seria pensar la idea amb els demés companys, la vam superar bastant fàcil. Ara el que toca és acabar els dissenys, llavors ens hem organitzat amb un esquema de treball per a que cadascú tingui més o menys la mateixa càrrega de treball que els demés. I l'estada acaba aquest dimecres, el videojoc està acabat? Actualment estem bastant avançats amb el videojoc i estem pràcticament segurs de que podrem acabar a temps el joc. Perdó, que abans comentava, no acaba dimecres, acaba divendres, però podreu mai ja marxar, vull dir, podran marxar ja els companys italians ja amb el videojoc més o menys fet, o encara faltarà doncs altres fases, com per exemple la programació, no? Per a quan marxin ells, encara faltarà la programació i veus, però el que és la nostra part que treballem amb ells segurament estigui acabada. El tema del disseny gràfic. Exactament. Doncs moltes gràcies, Tano, per haver-nos explicat. Anem a parlar també amb el professor del centre, estimat Matini, que se n'acarrega també de portar els alumnes aquí. Uh-huh. Bona tarda. Bona tarda. Explica'ns també, perquè tot el component cultural que uh-huh. també enriqueix també els mateixos alumnes, com ha estat treballar això? Allora, parlo in italiano, l'aspetto più che culturale guarderei l'aspetto umano, che per loro è fondamentale secondo me, perché portano qua un loro aspetto umano che viene fuori proprio durante durante la giornata, diciamo così, durante il lavoro, perché sostanzialmente si nota, viene fuori un comportamento che in Italia non si era mai visto. Che comportamento? Dei comportamenti personali, dei comportamenti umani che non erano sconosciuti, quindi anche il favorire il gruppo, favorire il lavoro di gruppo è secondo me importante per loro, perché si rendono conto di un mondo al di là dell'Italia diverso e un mondo anche professionale diverso. Doncs moltes gràcies també per explicar-nos, Tomàs. És que ja ho deia ell, que al final això també contribueix en el treball en l'equip i sobretot a treballar doncs, potser amb companys que tenen una cultura diferent. A veure, ara mateix tenim aquí a la Janaira i a la Sara, que estan treballant mano a mano, no, com ho diríem, i m'explicarà la Janaira què estàs fent ara mateix. Bueno, pues ara mateix estic fent una cova, que és una de part del videojoc, i pues... De què tenen càrregues dins del videojoc? Bueno, són diversos grups i jo me n'encarrego de pues, fer els diferents estàncies dels micos. Uh-huh. Ara sembla que ja estigui acabat això, eh? Sí. Doncs mira, aquí també tenim a la Sara, ella és alumna d'Itàlia. Què tal és l'experiència? L'experiència, siamo qui da una settimana, ma comunque in questa settimana abbiamo imparato molto. Siamo qui venuti per fare il videogioco, ma comunque abbiamo imparato molto conoscendo le persone che vivono qui, quindi apprendendo della loro cultura, facendo esperienze nuove con loro, visitando la città, andando insieme magari a fare anche proprio un giro, prendere un gelato, e è un'esperienza che ti accresce molto culturalmente, e molto bella, e la città è molto pulita, mm-hmm. è ordinata, e sono molto contenta di essere qua. Mm-hmm.
Doncs, Sara, moltes gràcies també a seguir gaudint de la ciutat, que us quede fins divendres, i nosaltres doncs, us ho explicàvem, aquesta ha estat l'experiència d'aquests alumnes que treballen conjuntament també amb els alumnes de l'Institut de la Caparrella, amb un joc que encara queda per acabar, perquè encara, Mariví, no sé si ho has escoltat, també queda per programar i posar-li veus també. El que és molt interessant és veure també aquesta experiència que estan vivint els alumnes italians coneixent casa nostra i fins i tot ficar-nos al mapa, i com deien, que una de les coses més interessants és poder conèixer la nostra cultura, la nostra casa i també gaudir-ne, no solament aprendre d'aquesta experiència, que evidentment se'n recordaran tota la vida. Gràcies, Judit. Com es nota que les tardes s'allarguen i a més ara veiem fins i tot la llum a les classes de l'Institut Caparrella. Que vagi molt bé. Arriba el punt final del programa. Demà tornem puntuals a la nostra cita. A Connecta Lleida Pirineus. Adéu-siau.